La xarxa comunitària de Sant Antoni, Xarxa Antoni, és una iniciativa que està orientada a que la gent participi de la vida del barri, amb especial atenció a la gent que és més desfavorida. A la xarxa es porten a carrer molts projectes. La memòria històrica, per exemple, és un projecte per recollir la història del barri. Bons veïns és un projecte per acompanyar gent gran. El projecte A, que és un projecte de teatre. Aprenem junts i espai de trobada. El grup de consum responsable, que té un projecte que es diu Troc Antoni per intercanvi de mercaderies sense diners. Sant Antoni sense fils, per portar internet inalàmbrica gratuïta. La web de Xarxa Antoni. L'ETIC, que és un espai on fem formació en noves tecnologies. I altres accions com install parties o acompanyament de projectes per fer webs. El puntic de Joan Oliver neix al mateix moment que la biblioteca, el 2008. Aquesta possibilitat venia marcada amb el pla de biblioteques. En el nostre cas, la directora de la biblioteca, quan es va inaugurar, va apostar fermament per fer servir una entitat del barri i esperem que això continuï. Al puntic de la biblioteca donem diversos serveis. Es fa formació i, a més, es presten els ordinadors perquè la gent es pugui fer servir amb tot el programari que ja està instal·lat. El servei és una miqueta complicat de fer servir. També és veritat que es va desenvolupant sobre la marxa perquè abans aquest servei no existia i és nou i per tant sempre hi ha defectes. Els usuaris poden accedir a la plana web de les biblioteques de Barcelona i a partir d'aquí poden registrar-se tant als cursos o fer la reserva dels ordinadors. Hi ha unes aplicacions web que ho permeten així. Només necessiten la targeta de la biblioteca i sàpiguen la seva data de naixement. Cada usuari té un número d'hores per fer servir al mes, tots els usuaris de Barcelona, encara que no ho facin servir, i poden fer una reserva per un ordinador de 2 hores seguides, com a màxim. Això sí, poden fer tantes reserves com vulguin mentre tinguin saldo positiu, diguem, d'hores al seu favor. Una vegada reservat l'ordinador, quan venen aquí a la sala, simplement han de saber quin ordinador és el que havien reservat, el número, i en aquell ordinador entra el seu carnet de la biblioteca i la data de naixement i ja està. I l'ordinador queda disponible durant el temps que hagin reservat. Aquest servei és totalment gratuït. L'única cosa que es cobra són les impressions a la impressora. I són en blanc i negre o en color, tenen un preu diferent, però és l'única cosa que es cobra. El demés és tot gratuït. Bueno, les diferències no són massa grans. Potser la diferència més remarcable és que aquí hi ha, clar, tot el material disponible a la biblioteca que pot servir de reforç a l'hora de fer consultes o de desenvolupar qualsevol tasca que hagin de fer els usuaris. El públic és bastant variat. En realitat, jo diria quasi que hi ha dos tipus de públic majoritaris, tots ells segurament amb dificultats per accedir a aquesta tecnologia. Una sèrie dels nous vinguts que utilitzen bastant aquest servei i una altra és la gent més gran del barri que no té coneixements ni té equipaments informàtics.
L'espai multimèdia és l'aula com a tal, o sigui, es tracta de si reserves un ordinador pots fer servir l'espai multimèdia. Les tutories són quan jo estic present a la sala i estic aquí per ajudar la gent a les seves dificultats, per fer servir els ordinadors o el programari, o fins i tot la gent que intenta connectar-se a wifi a la biblioteca, que a vegades té problemes, són bons clients. Respecte a la formació, hi ha dos grups. Un paquet de formació que fa el Cibernarium, que utilitza l'aula multimèdia per fer aquests cursos, i un altre paquet que és el que fem nosaltres, que són, diria, una formació una mica d'un nivell una mica més elevat i amb programes més concrets. Els cursos del Cibernarium estan més orientats a prendre coneixement de les eines multimèdia i de la informàtica en general. Hi ha cursos d'introducció o per fer servir correu electrònic, per navegar per internet, etc. etc. Els cursos que fem nosaltres són més orientats a aplicacions concretes, aplicacions d'ofimàtica, com l'Office o l'OpenOffice, i aplicacions de disseny, com vas al Photoshop, etc. Doncs jo faig les consultories, estic aquí de suport per la gent que necessita informació d'algun tipus. En general, doncs, es fa el que es pot, no? Tot el que jo sàpiga i el que pugui ajudar, doncs, és el que els explico a la gent. I després l'altra tasca seria fer els cursos. Els cursos que es fan, que fem nosaltres, que són els d'ofimàtica i els de disseny. I l'espai multimèdia, doncs, vinc des de quasi, com aquell que diu, el segon mes d'inaugurar-se la biblioteca. És que jo ja fa temps que he fet uns cursets a la Fundació La Caixa, i a la vegada soc voluntària també d'allí, i llavors això, com que estava molt a propet de casa meva, un dia vaig venir i vaig trobar l'Ester i l'Estrella, que em van entendre molt bé, llavors vaig conèixer el Virgili, caramba, va la mar de bé, quan tens un dubte, qualsevol cosa, doncs, diguéssim, t'orienta molt bé. Ara mateix estic en què m'he posat internet i tinc petits problemes amb l'antivirus i tot això, i ara no sé si ho has sentit fa un moment, diu, quan arribis a casa, diu, fas una còpia de totes les banderoles que et surten i llavors m'ho portes i jo, diu, t'assessoraré el pròxim divendres. Pues que en totes les coses, quan t'agrada, tens il·lusió, després a casa també, amb els apunts, pues també faig una miqueta de pràctiques, oi? I el tenir aquest servei d'assessorament, perquè hi ha altres llocs, jo no ho desconeixia. Aquí va bé perquè tens amb qui parlar, perquè si no et fas un núvol i no saps per on sortir-ne. Com a espai públic, la biblioteca es planteja fer servir programari lliure perquè ha de ser neutral respecte a la tecnologia. Tot i així, bueno, hi ha les limitacions que hi ha, i no es pot ensenyar tot, diríem, no? Però el més important ho tenim tot disponible aquí a l'aula. I per altra banda, Xarxa Antoni també aposta per les tecnologies obertes, per tant, el nostre interès és donar a conèixer aquestes eines a la gent i que ho facin servir. La gent moltes vegades se sorprèn, que hi hagi aplicacions que són gratuïtes, que fan el mateix que aplicacions que costen molts diners, i que a sobre no porten virus ni tenen problemes de cap tipus. Realment et dona una certa satisfacció quan li pots donar una solució a la gent i es queda contenta.